T'he preparat uns exercicis amb alguns dels errors més freqüents que cometem amb el complement directe. T'animes a fer-los? Som-hi! Exercici 1. Aquí tenim dues oracions amb el complement directe subratllat. Quina és la correcta, la A o la B? He vist a la teva germana al supermercat o he vist la teva germana al supermercat. Pensa tu, a veure si recordes la norma que t'he explicat. Per cert, als exercicis et dic la resposta bastant ràpid. Si vols tindre prou temps per pensar, abans de saber la solució, posa el vídeo en pausa fins que hagis decidit la resposta, d'acord? Bé, en aquest cas la correcta és la B. Per què? Perquè hem dit que el complement directe no porta preposició, llevat d'algunes excepcions. Aquest error és molt típic en català quan tenim complements directes de persona, així que fixa-t'hi bé. Exercici 2. Tria el pronom feble de complement directe correcte. Les dues oracions són les següents. A. Ha escrit un poema, el regalarà a tots els seus amics. I B. Ha escrit un poema, li regalarà a tots els seus amics. Quin pronom feble hem de fer servir, el o li? Pensa-ho bé. La resposta és el. El regalarà a tots els seus amics. Per què? Perquè el substitueix el poema. Què regalarà? El poema. El poema serà regalat per ell a tots els seus amics. La prova de la passiva funciona, amb la qual cosa sabem que fa de complement directe i el pronom feble de complement directe definit masculí singular és el. Per cert, no fa referència a un poema, compte. A la primera part del fragment diu un poema amb article indeterminat perquè la primera vegada que apareix és un poema desconegut. Però una vegada que ja s'ha esmentat i ja sabem de quin poema parlem, és un poema conegut i hem de fer servir l'article determinat. El poema. Regalarà el poema a tots els seus amics. Llavors, hem de tindre en compte això, és a dir, que substitueix el pronom dins de la frase on es troba i també que el complement directe introduït per article determinat, en aquest cas el, se substitueix pels pronoms el, la, els o les. Et torno a mostrar la taula de substitució pronominal perquè facis memòria. Per tant, regalarà el poema, el regalarà. A més, li és el pronom de complement indirecte, així que no pot ser. Repassa bé les taules de pronoms. Exercici 3. Troba el complement directe. M'ha demanat que vagi a casa seva al matí. Mira-ho bé. Ja t'he dit jo que hi ha un complement directe, només l'has de trobar. Et dono una pista. Fes-te la pregunta què, en relació amb el verb. Què m'ha demanat? Ja ho tens? La resposta és que vagi a casa seva al matí. Esta és la cosa que m'ha demanat i si la subordinada té embolicar, el més fàcil és substituir-la per una paraula, com t'he explicat abans. Aquí podem substituir que vagi a casa seva al matí per la paraula això, m'ha demanat això. Quina funció fa això? Ara segur que ho veus més clar. Complement directe. Per tant, la subordinada té la mateixa funció. Fàcil, no? Exercici 4. Quina és la funció sintàctica del pronom em, m', complement directe o indirecte? L'avi m'estima molt. A veure què em dius, perquè el pronom em pot substituir tant un complement directe com un d'indirecte. Comprovem-ho. Fem la prova de la passiva. Si funciona, tindrem la resposta. Jo, perquè este em fa referència a mi, a primera persona del singular, soc estimada per l'avi. Té sentit, no?, si invertim l'ordre dels elements? Doncs ja ho tenim. Em fa la funció de complement directe. A més, si busques al diccionari el verb estimar, veuràs que és transitiu, és a dir, que demana complement directe. Jo crec que ho podem deixar aquí, no? Perquè ja no sé quanta estona fa que parlo, però crec que este vídeo del complement directe serà un dels més llargs de les funcions sintàctiques. Hi havia bastantes cosetes per comentar. Espero que este vídeo t'hagi ajudat a entendre què és el complement directe i a resoldre tots o quasi tots els teus dubtes. Si és així, deixa'm un m'agrada i no t'oblides de subscriure't al canal, perquè publicaré molt més contingut sobre funcions sintàctiques, pronoms febles, oracions subordinades i molt més. Ens veiem al pròxim vídeo.